Senyores i senyors, amics d'Esplai TV, benvinguts a InfoEsplai. Avui volem dedicar el nostre programa als mestres i a les mestres, que avui, justament, comencen el curs 2018-2019. Benvinguts i que tingueu un molt bon curs, això per a començar. En segon lloc, volem parlar-vos de Teatre Escola, perquè, com sempre, quan comença el curs, també comença Teatre Escola. Enguany ve carregat d'importants novetats. La primera d'elles és la manera en què vos anem a presentar Teatre Escola. Hem creat una revista, ja sabeu que fa 2 anys que distribuïm pels centres escolars, però que enguany serà una mica especial. Hem reduït una mica el tamany i el que hem fet també és dotar-la de més contingut. Hem incorporat una sèrie d'articles relacionats amb el teatre i l'educació, fets per gent que o bé són actors, actrius, o bé són professionals del món de l'educació. Articles molt interessants que van acompanyats d'una sèrie d'activitats per a que pugueu fer amb els vostres alumnes en classe. Activitats didàctiques molt divertides i que segurament us faran gaudir moltíssim a tots. La revista, com sempre, dins d'uns dies la distribuirem per tots els centres de Castelló. Però, si la voleu aconseguir, si algú de vosaltres la vol aconseguir, en la nostra pàgina web té la manera de poder-ho fer. D'altra banda, el cicle Teatre Escolar, com sempre, seran 3 funcions de teatre que realitzarem al Teatre del Raval la setmana abans de Madalena, amb la nostra ja coneguda i popular El Tionelo i les festes de Castelló, que és l'obra que servís un poc, el musical que servís un poc per a posar en escena tots aquells conceptes que els mestres haureu estat desenvolupant al llarg de les setmanes prèvies al voltant de la fundació de la ciutat, de lo que són les gallates, de lo que són, en definitiva, les festes de la nostra ciutat. Doncs, Teatre Escola vos oferís un any més la possibilitat de veure el Tionelo i les festes de Castelló. En el mes d'abril, justet una setmana abans d'anar-vos de vacacions de Pasqua, tindrem el Tionelo, els contes del Tionelo, que, com sabeu, és una funció pensar més per a públic més infantil i primer cicle. Són contes del món dramatitzats, on una titella, que és el Tionelo, el que fa és que va narrant històries de distints indrets del món. Com sabeu, és un espectacle, són contes dramatitzats amb actors, amb titelles, amb escenes de llum negra, que capten molt l'atenció del públic, sobretot del públic més menut. I en el mes de juny tindrem una estrena. Per primera volta posem en escena un espectacle nou d'Esplai que es diu Motu. Motu és l'amic imaginari d'un xiquet de 7 anys que, gràcies a ell o amb ell, correrà una sèrie d'aventures. És un espectacle que també tindrà escenes de llum negra, tindrà actors, tindrà titelles i, sobretot, tindrà drama, tindrà aventura, serà una miqueta de tot. I en aquests moments, a dia d'avui, el que estem ara en fase de producció de lo que és l'espectacle. Respecte a Teatre Escola a l'Escola, que sabeu que és l'altra part de lo que és Teatre Escola. Una part la desenvolupem al teatre i l'altra part la desenvolupem als propis centres escolars. Una d'aquestes activitats seran els tallers. Enguany hem incorporat als 2 tallers que teníem dels altres anys, hem incorporat 3 novetats. En primer lloc, els que ja teníem. Taller Descobrim el teatre pensat per a xiquets i xiquetes d'infantil, primer, segon i tercer. És mitjançant la psicomotricitat, moviment corporal, anem introduint una sèrie d'exercicis relacionats amb el teatre. D'altra banda, teníem el gran joc del teatre, pensat per a alumnes més majors, quart, cinquè i sisè, on introduïm, a banda de la psicomotricitat, a banda de jocs relacionats amb el teatre, introduïm altres elements, com per exemple exercicis de veu, de concentració, etc. Enguany incorporem a aquests 2 tallers 3 novetats. Un taller bàsic de titelles, pensat per a que puguem fabricar en classe titelles molt senzilles i abans de que acabi la sessió poder fer una xicoteta representació. També tindrem un taller de llum negra. La llum negra és un efecte que nosaltres, en Esplai, utilitzem prou en els espectacles infantils de sala. I per tant el que volem és ensenyar d'alguna manera com fer alguns dels efectes més espectaculars. Efectes molt senzills, però que posats en escena queden molt espectaculars. I el tercer taller serà un taller d'improvisació, un taller que va a despertar la creativitat dels alumnes. Este està pensat per als alumnes més majors.
I també a les escoles, dins de teatre escolar a l'escola, a les escoles també tenim l'opció de fer teatre. I hem creat un espectacle nou, els rescatacontes. Se tracta en un món en el qual els xiquets han deixat de creure en els contes, els distints personatges dels contes han fugit dels llibres. Per això s'ha creat una brigada especial, que són els rescatacontes, encarregats d'anar descobrint on s'amaguen els distints personatges i, amb l'ajuda del públic, retornar-los de nou als llibres. Un espectacle molt divertit, molt senzill, és un espectacle de contacontes, pensat per a poder-ho fer en poquet públic i que ens ajuda, en primer lloc, a conèixer els contes clàssics. En segon lloc, ajudar-nos a que aquests contes puguen tornar de nou als llibres i, per tant, a les biblioteques. Bé, doncs, aquesta és la proposta de Teatre Escola d'enguany. Al llarg d'estos dies anirem passant pels distints centres escolars de Castelló a presentar-vos de primera mà el que és la programació d'enguany. Amb aquest informatiu ja vos l'avancem. Si voleu apuntar-vos, el termini d'inscripció comença el pròxim 17 de setembre, com sempre, a la nostra web, que apareix ací baix, teatrescola@splayteatre.com. Simplement agafeu les fulles d'inscripció que trobareu a la nostra pàgina web, les ompliu, les escanegeu i ens les envieu a aquesta adreça, teatrescola@splayteatre.com. Ens ho envieu i nosaltres estarem molt, molt contents de que un any més confieu en nosaltres en aquesta campanya de teatre escolar que realitzem cada any amb tanta il·lusió i amb tantes ganes. Moltíssimes gràcies i, de nou, bon inici de curs. Ens veiem en el pròxim Info Esplai. Gràcies i fins sempre.